Jo dic a Mataró. Molt bé, passa-li. T'agraden els cavalls? Molt. Són uns animals molt xulos. Has muntat amb ells? Sí, algun cop sí que hi he Jo amb pujat. burro. A burro, has pujat? Que bé. Jo amb burro. A veure qui toca ara. Molt bé, Isabel, què has... Sí, tinc una nena. Una nena petita. T'agraden els contes? Molt. A mi m'agrada molt. M'agrada que m'expliquin contes i m'agrada explicar-los. T'agrada la piscina? Sí, m'agrada? La piscina. La piscina, molt. M'agrada molt l'aigua. T'agrada la Les princeses. Ara ja no tant. Quan era petita m'agradaven molt les princeses. Com l'Anna. T'agrada la platja? La platja molt. M'agrada molt el sol i l'aigua. Tens amics. Amics. Sí, tens amics. Tinc amics. En tinc molts d'amics. Com es diuen? Pregunta-li, Dani. No? Que t'agraden les maruixes. Va, Alèxia, continua tu. Continua, Alèxia. M'agrada molt. I el que més m'agrada són les maduixes. Estan molt bones. Tens animals a casa? Sí, tinc 2 gats. I jo? 2. Yo tengo uno. Tu en tens un? Jo en tinc 2. Yo tengo uno. Yo tengo una tortuga. Yo tengo una piscina compañía. Tengo una montaña de compañía. Ferran. Vale. Tengo una montaña de Continuem, que si no, no sento les preguntes. compañía. La piscina. Sí, m'agrada molt l'aigua i nedar i prendre el sol. Va, Sandra. No me'n recordo. Com es diu la teva classe? Pregunta-li com es diu la seva classe. T'ajudem, Sandra, entre tots? Vale. Que li preguntem a l'Agnès? Quina era la pregunta de la Sandra? Com es diu? La teva classe. No té nom encara. Estem buscant un nom, però encara no... De què? D'instruments. Nosaltres sí. Ja el teniu? Caixes flamenques. Quins noms més xulos. La vaca i la caixa. Molt bé. Sandra, passa-li el Pau. Quants? Estem. Quants anys tinc? 34. Molts. Fas submarinisme? No. M'agrada molt l'aigua, però no n'he fet mai de submarinisme. Doncs llavors jo ho provo. Clar, ho hauré de provar. Sí, sí. És molt fàcil. Tu n'has fet? Ja sí, perquè me m'enamoré d'aigua i museu. Molt bé. Vale, Iker. T'agraden les dolces? Les roses. Les roses? Sí, m'agraden molt. I les que més m'agraden són les blanques. Molt bé.